Els dies 2, 3 i 4 de març es van reunir a Montserrat més de 200 joves provinents de diferents països europeus. Eren catequistes que segueixen el mètode de formació catòlic Lifeteen, un mètode nascut fa 33 anys a l'estat d'Arizona, als Estats Units. Està basat en un doble itinerari, dos programes que donen continuïtat a la formació dels 13 als 19 anys. Edge és l'adreçat a adolescents de primer a tercer ESO mentre que Life Team està avançat per joves a partir de quart d'ESO. És una manera de donar resposta, eh? de donar resposta a com són els joves, com, com ells interactuen, com pensen, com es relacionen. Doncs aquí anem a, donar-los el contingut de, de la fe, del catecisme, sense diluir res, però sí adoptant les, la forma, no? una mica la forma de transmetre-ho a la seva realitat. Cada programa consta de diferents sessions o fitxes per dur a terme a catequesis setmanals, vibrants i properes als joves. El que el jove vol, per això, és l'acompanyament. A Lifestin consideren que és important animar, ensenyar i ajudar els catequistes en aquest procés d'aprendre a acompanyar. Bàsicament són unes fitxes amb la qual pots muntar sessions de catequesis. I aquestes fitxes, any rere any, es van renovant adaptant-se al moment juvenil del moment. No és, no és el mateix un jove d'ara que un jove de fa 5 anys. Internet ho canvia tot, ho accelera tot. Aleshores, també els joves d'ara, és veritat que estan molt en el mòbil, completament, però també són joves normalment molt ferits, que tenen, acumulen moltes ferides. Necessiten catequistes que els acompanyin. Ja no tant un catequista que et faci una xerrada d'una hora, sinó un catequista que sí que et faci alguna xerrada, però sobretot que t'acompanyi. I això també per nosaltres és un repte, perquè no estem, culturalment no estem acostumats a, a fer això, aquest acompanyament. És alguna cosa que està canviant, que sí que, que està calant eh, moltes parròquies, però que encara s'ha de fer molt de treball per veure aquesta, bueno, aquesta visió d'acompanyar els joves en els, en els diferents moments de, de la seva vida. La realitat juvenil és molt canviant, i amb internet tot s'accelera. A Life Teen som molt conscients que per acostar-se als joves cal fer coses diferents a les que s'estan fent des de fa 10 o 20 anys. El jove d'avui és radicalment diferent. Life Teen busca la manera de transmetre fidelment el magisteri de l'Església, però acostant-se a la realitat juvenil. Com que una gran part dels joves ja no van a l'Església, L'objectiu que tenen és buscar noves maneres de convidar-los i que quan entrin en un grup de joves se sentin acollits i estimats. Els joves que tenim eh, uh, s'estan trobant amb Jesús o no s'estan trobant amb Jesús? Per què venen? No? Què, és el que, què és el que treuen de venir? Uh, team, el lema de Lifetin és acostant els joves a Crist. És l'objectiu. A través de les sessions dinàmiques, a través de presentar-los l'Eucaristia, uh, ensenyar-los què és, què, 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 què significa la importància. No? i buscar aquesta diferència, aquest tocar el cor del jove, és el que farà que una parròquia es revitalitzi o, si no, es vagi, mica en mica, es vagi, es vagi morint. L'origen americà del mètode Life teen no presenta un problema per als joves de casa nostra, ja que estan molt familiaritzats amb aquesta cultura. De fet, les sessions tampoc tenen tants elements nord-americans. En els darrers dos anys s'han trobat una major acceptació, principalment perquè estan traduint i oferint 30 sessions anuals en espanyol a parròquies subscrites. Actualment en són 85, i és que cada cop hi ha més parròquies que prioritzen la inversió en pastoral juvenil, en materials que siguin útils. A més, darrerament, hi ha una oferta més econòmica per a parròquies a l'Espanya.